reglament que té que regular concretament com donarà l'empresa que passa el servici de l'aigua potable de l'alcantariat al poble, i tenim constància des de pocs mesos, així no ho ha reconegut Salvador Llobet, hi ha un regidor de l'Ajuntament que treballa per aquesta empresa, per l'empresa sindicatària fent feines pròpies del manteniment, que segons les condicions que va aprovar este pleno per a la contractació, per a la prestació de les condicions de subcontractació, les condicions de concessió de l'AUIA per a 25 anys, hi ha moltes qüestions que l'equip de govern té la possibilitat o bé de decidir o bé d'alguna manera d'influir en la decisió final, com són des del mateix hipotètic rescat de la concessió, les inversions públiques que s'han de fer, com l'administració exploració hipotètica que vam aprovar, el cobrament de l'AUIA que s'usa, per exemple, la clàusula 22, que no recordo, diu el cobrament de l'AUIA que s'usa en una extinció d'incendi, l'Ajuntament dirà si ho cobra o no cobra, és a dir, fins a la resolució, per exemple, d'un desacord, que un propietari no està d'acord amb el preu que li cobra l'empresa i presenta un recurs davant de l'Ajuntament. L'Ajuntament té que decidir d'una manera o altra. Tot això, ja dic, encara falta detallar-ho molt en el que seria el reglament. És responsabilitat de l'Ajuntament i també així no ho exigeixen les bases, les condicions que són les quals està cedida l'AUIA, la fiscalització i el control, la supervisió del servici donat per l'empresa. Per tot això, considerem des del bloc que la nova situació laboral del consellera Salvador Llobet ha estat generant una desconfiança en el que és l'objectivitat, la claredat en què l'equip de govern resoldrà qualsevol dubte. És a dir, si un d'ell de Xeresa presenta un recurs que no està d'acord amb el servici, té un problema de preus amb l'empresa en qüestió, és a dir, com va votar Salvador Alfredo? Com va votar? O si es queixa del servici donat, què va fer? Criticar-se a ell mateixa? Anar a queixar-se a l'empresa i dir, l'home que soc jo, ho fa mal, és incompatible de bigot, que de per així el que ho fa mal. Això no ho podem entendre. També es queda una desconfiança molt gran en la millora tècnica. Gràcies a aquesta privatització, recordem les paraules de l'alcalde com volia, tenen laboratoris, tenen laboratoris. M'ho remarava que també tenien a Salvador darrere en els laboratoris. Quines millores tècniques ha introduït el fet de contractar a un regidor de manteniment de l'Ajuntament, que estan cantades millores tècniques. Una qüestió que s'estranya un dia en un moment en què a tota hora se'm està anunciant des de la mateixa administració les avantatges de la formació professional, etc. Però així funciona d'una altra manera. La desconfiança també en la supervisió de l'empresa, és a dir, m'ho resulta del tot impossible creure que un regidor supervise, és a dir, supervisa la seva pròpia feina. És impossible que un supervisi la seva pròpia feina, físicament impossible. I anar a reclamar, queixar-se, és a dir, hem de creure-nos. Ella arribarà a la feina, que com a membre del govern es metiran les queixes i de munt encara no recuperar sempre el que ja és el pomo de la tonteria. Crec que aquesta qüestió ja s'haurà de fer molt al peu per part de l'equip de govern o l'equip de govern o el que queda de l'equip de govern, que jo no sé que sou estic perdut, i ja no sé que sou l'equip de govern. I al contrari, entenem que tot això va perjudicar el que és els drets i el bon servici que tindrà els veïns de Xeresa. Tot el contrari de conforme estava fins al moment. Al contrari, entenem que el que és la influència política continuarà imposant els silencis i complicitats. És a dir, en un moment donat si hi ha una persona queixar-se i potser en comptes de tindre una resposta humana per l'Ajuntament, el que passarà a engrossar aquesta enorme llarga llista negra dels quants ha dit i el patents. Totes aquestes desconfiances que veiem, tant tècniques, tant de servici, etc., per fet que tenim una incompatibilitat clara per part de Salvador Llobet, se sumarien a uns dubtes que cada vegada tenim més de Xeresa. I de fet les formes, la manera un poc dissimular de passar-se d'un tot a l'altre, de no dir o no treure una resolució de l'alcaldia, tant de publicitat que se li dona de Rosa Maria, tampoc. Això delata molt, les formes és el que delata les persones molt, no? És a dir, quines eren realment les prioritats que tenien alguns regidors del PP quan es va fer la concessió de l'AUIA? En què estaven pensant? Sobretot Salvador Llobet, en què estaven pensant? Estan pensant en que tingueren unes bones condicions per donar-nos un bon servici o estan pensant en arreglar la jubilació? En què estaven pensant? En què estaven pensant? És a dir, aquests dubtes se sumarien a totes aquestes desconfiances. I per tot això, com a representants electes del poble, demanem que el regidor no electe Salvador Llobet presente el més prompte possible la divisió com a regidor del l'Ajuntament de Xeresa en considerar, que considerem incompatible que el fet de treballar per l'empresa adjudicatària de la gestió de l'àrea potable de Calvet Gran i la necessària fiscalització i objectiva de servicis que aquesta empresa presta. I això és la moció que presentem al moment.
agraeixo moltíssim perquè no hi ha res que hem de fer. Per tant, si hi ha alguna cosa que dir. Sí, vull saber de no. Nosaltres no hem presentat una moció des d'un punt de vista d'informativitat. Vostè no sé si ja porta un any en què si presenta ahir l'únic que que legalment podem fer qualsevol cosa. Encara que ja n'ha acabat, però si és legal la fet. Jo he presentat una moció per aquest moment de servicis al poble, de la qualitat del servici, de l'objectivitat, de la seguretat de que aquell que fa un servici està pensant en el teu bé, de que l'Ajuntament està pensant en el teu bé. I vostè contesta en qüestions legals, de si hi ha una incompatibilitat legal. I jo ja ho dic, portem ja massa anys, estem cansats de que aquí, encara que sigui una garrotada, si està dins de la llei, la pegue. No, escolta, jo no li parla de qüestions legals. És que jo vaig més... Jo, de fet, jo no espio ser l'alcalde per limitar-me a veure que l'entegue dins de la llei, no, sinó que presteu servici. És a dir, no entenc el funcionament mental que esteu tenint, el vici ja que porteu d'anys, és a dir, mentre siga legal, encara que sigui una garrotada. Jo no parlo de qüestions legals, en cap moment he fet referència a cap article, cap llei. Això no és, de fet, un recurs, unes al·legacions, no? Ni una querella, ni molt menys, que no entra en la meva línia. Això és simplement una moció perquè el pleno, que representants del poble, es pronuncien sobre cregueu que un home que ara se n'entra a treballar a aquesta empresa va ser objectiu en aquestes qüestions o va mirar per no complicar-se la vida laboralment? Aquesta és la qüestió, que el pleno es pronuncia sobre aquesta qüestió. Jo no parlo de qüestions legals, això em pareix molt miserable, de dignitat de qüestió legal. Mentre siga legal, el que puga ser faré. L'abús de poder continu, el continu que portem a aixecar ja està i això ja està, això vol canviar-ho ja. Sí, yo volia dir al senyor Tomàs que jo sempre he fet tot el que puc a la persona que m'ho ha demanat. I hi haurà moltes persones que ho sabran. Jo també. Jo també. Este me diu que jo no tinc que beneficiar ni a un no tinc que beneficiar ni a un òrgan. Ningú. Estàs acurant-me tu? No. Estàs acurant-me tu? Igual com quan has comentat que m'has dit que ho ha portat molt caller. Jo no ho ha portat caller, no ho ha dit ni a la meva família, ho ha dit. No ho ha dit. El problema és que la família... És que te tinc que dir a tu. I el de quan avui estaré? Que és que te tinc que dir a tu. Qui seràs tu perquè tu tires? I el de quan avui estaré? Qui seràs tu perquè tu tires? No vull estar allà de teatre nacional. Jo he deixat parlar. Has de començar a parlar. No, això perquè igual que li parlarem que una paret. Vas a preguntar la proposta del senyor Toni, perdó. En contra, abstencions. Molt bé.